De fet, si federalisme és pacte, és entesa, és relació, és redistribució de la riquesa de la manera més equilibrada i més justa, és el que fem cada dia els ajuntaments. De fet, no ens dediquem a una altra cosa. I si a més hem de parlar dels àmbits i aspectes més socials, abans al final de la intervenció es parlava d'això, no? És a dir, més identitat o temes identitaris versus accions més socials o projectes més socials. Amb els ajuntaments, bàsicament, aquest és un dels grans reptes. De fet, el nostre ajuntament, el dia 27 d'aquest mes passat, vam aprovar els pressupostos i les ordenances i tenim destinat més d'11 milions d'euros a projectes i a polítiques destinades a les persones. Bàsicament, és a dir, gran part de la gestió es destinarà a això. I aquí sí estem parlant de redistribució, estem parlant d'acord, estem parlant d'entesa, doncs creia que era important que i coincidint abans amb una ponència, el dir que des dels mateixos ajuntaments crec que ja som uns clars defensors, molts, si no tots, molts, d'un model federal entès com aquest model d'acord i de pacte. Ja no entrant només en pactes de govern, que no entrarem més tant en la vessant política, que evidentment aquests són necessaris moltes vegades per tirar endavant i governar, sempre amb el món municipal. Ho dic perquè, pel que sembla, no sempre l'acord i el pacte és necessari amb altres tipus d'organismes supramunicipals. I quan no existeix això, després passen les coses que passen. Estem, em sembla, doncs, com amb un procés, amb un model electoral constant, però que això també crec que diu molt del model municipalista. T'has d'entendre sí o sí. I això vol dir que ha d'haver-hi acord i que ha d'haver-hi pacte. També feia una reflexió sobre què crec que necessitem inclús a nivell de municipis però a nivell de país. I penso que per apostar i per implementar aquest model necessitem probablement una visió de Catalunya més horitzontal, una visió més transversal, però també una visió més connectada. Penso que encara n'hi ha gaps que ens fan que probablement el model a vegades grinyoli perquè realment aquests lideratges forts que es necessiten a nivell territorial, però sobretot per tenir aquesta mirada oberta, moltes vegades fallen. Abans es parlava d'això, no? De centralització, tot va envoltat a l'entorn de Barcelona, etc etc. Doncs aquest pes territorial, que en altres èpoques estava sobre el paper i a la taula, sembla doncs, que es va denostar i que aquest equilibri territorial i aquesta visió, com deia abans, més transversal, més àmplia, més oberta i amb una línia més definida, penso que és la que s'ha de tornar a impulsar. Però bàsicament per diversos temes, és a dir, diem per què ho necessitem això? Ho necessitem per impulsar de nou l'economia, ho necessitem per impulsar doncs, aquesta cohesió social que busca també el federalisme, ho necessitem per trobar aquest equilibri territorial que ara estem mancats. En definitiva, bàsicament, penso que hi ha molts reptes per endavant, que evidentment el municipalisme és probablement el pal de paller, aquesta administració, abans es parlava també de proximitat, més propera, més directa, aquella que quan el veí i la veïna té un problema, a qui ve a picar de la porta és de l'alcalde, de l'alcaldessa, del regidor, de la regidora, dels seus equips. I penso també que el federalisme ens ha de donar instruments perquè aquesta redistribució que diem que ha d'existir tingui un cert equilibri i sigui justa. I m'explico. Penso que fa falta lideratges forts que exigeixin a aquestes grans multinacionals el retorn de tot allò que hi treuen del territori. I això actualment no passa. Això no passa. Si això passés, probablement tindríem una redistribució primer quantitativament molt més àmplia, però després també podríem reinvertir molt més a casa nostra i als ajuntaments probablement també tindríem més instruments per aplicar tot allò que se'ns exigeix però que moltes vegades no en tenim competències o les tenim molt escapçades. Mireu,
Només que, i quan parlo de multinacionals, només en qüestions de telefonia, energètiques, d'infraestructures, d'aigua, és a dir, només que en aquests àmbits hi hagués una visió més federal, però també d'exigència, per provocar un retorn i que això pogués generar aquest model que defensem, un model federal amb el qual hi ha una redistribució justa, però perquè existeixi ha d'haver-hi el que redistribuir, avançaríem i avançaríem en una línia que és la que molts hi creiem. És a dir, en definitiva, i acabo, crec que ens fa falta una visió amb un exercici més pràctic del que és el model federal també a casa nostra. I aquest és el que molts practiquem no només amb els nostres ajuntaments, sinó probablement també a casa nostra. Quan tornava, quan ara venia cap aquí amb el cotxe, deia, escolta, Quico, si és que això del federalisme, que a vegades costa tant d'explicar i que alguns els costa tant d'entendre, li deia, hosti, jo fa temps que ho practico a casa meva i no parlo del poble, parlo de casa meva. És a dir, a casa meva, acabo amb això, vivim 6. Els meus pares, la meva sogra, la meva filla i la meva dona i jo. I quan només parlen qüestions identitàries, dic, home, mira, el meu pare és manyo, la meva mare és catalana, els meus pares es dirigeixen a la meva filla en castellà, jo en català, no tenim cap problema amb l'idioma, és a dir, la qüestió identitària passa a un segon ordre, perquè no és un problema, no per un segon ordre, perquè no és un problema, no existeix conflictivitat, i vivim en un espai comú, però que cadascú té la seva identitat pròpia. Utilitzem economies d'escala, és a dir, escolta, no tothom aportem igual, no tothom aportem igual, la meva sogra no té cap prestació, el meu pare està jubilat i té una prestació i la meva dona i jo doncs, són els que aportem doncs, un sou a casa i evidentment en això doncs, s'obre la nevera, és a dir, hi ha una redistribució doncs, per intentar que tothom tingui el que necessita amb una dignitat i amb una manera de viure doncs, equilibrada. Com deia, hi ha aquesta redistribució dels ingressos, que és el que estàvem parlant abans, i després hi ha el més important de tot. Es fa tot mitjançant el diàleg, l'acord i el pacte, perquè si no, no es viure. I això és el que ens està mancant i que el que crec que altres models no tenen, com si té el federalisme. En el moment que això s'interioritzi i tothom vegi que el model al que hem d'anar serà un model federal o no serà, probablement i aconseguirem avançar. I això passarà des dels pobles, des de les cases, des de les llars, des de la ciutadania. Per això és tan important espais com aquest de debat, que seria fantàstic doncs, que es poguessin fer amb pavellons immensos i poder explicar el model perquè tothom doncs, pogués dir la seva.